Consell Escolar va fer una petició formal a l'Ajuntament d'Esparreguera demanant-li que convoqués aquesta manifestació. I llavors l'Ajuntament, en l'última sessió plenària, va acordar que convocaríem nosaltres la manifestació. Per això la convocatòria de la manifestació s'ha fet a través d'un banc de l'alcalde, en el qual hem explicat la protesta, com la fèiem i quan la fèiem. La veritat és que la nostra idea original era tallar l'autovia, fer un tall curt de l'autovia perquè hi hagués més repercussió. Vam fer la sol·licitud i vam preparar-ho tot perquè fos possible que se'ns digués que sí, però la resolució que ens ha enviat la Direcció General d'Administració de Seguretat ha estat que tallar la carretera és molt perillós, ve acompanyada d'un extens informe de Mossos d'Esquadra i de Seguretat, en el qual dona la casualitat que el dia que volíem tallar l'autovia és el dia que més cotxes hi passen, que és avui, aquesta tarda, avui és el dia de la setmana que més cotxes passen per l'autovia. És veritat, ens detallen tots els dies i avui és el dia de més tràfic. I que per tant ens prohibien tallar la carretera. Bé, com que nosaltres ja ens temíem que ens pogués passar això, teníem, per dir-ho així, un plan B, que a més ha coincidit una mica amb la recomanació que ens feien també els Mossos, que és a dir, en comptes de tallar la carretera, doncs concentreu-vos a la rotonda que hi ha a la sortida de l'autovia. I aquest és el canvi de plans que hem fet i per tant la concentració serà en la rotonda que hi ha a la sortida de l'autovia, damunt del pont, i allà farem la protesta, penjarem totes les nostres pancartes mirant cap a Montserrat i mirant cap a Barcelona des de dalt del pont, llegirem un manifest i si són molts doncs col·lapsarem una mica el tràfic i farem notar la protesta i si són pocs doncs serà més testimonial que altra cosa. Jo espero que siguem bastants. Què ha passat de moment amb els alumnes que estaven fins ara a l'Esparreguera 2? Tenint en compte que ja s'han fet les matriculacions a les escoles, han fet alguna cosa, s'han matriculat a algun lloc, estan matriculats a Montserrat? Hi ha hagut de tot. No tenim el detall perquè el departament no ens l'ha donat, però sí que tenim informació que prové dels pares, etc. I fins al moment hi ha hagut matriculacions a tot arreu. Hi ha hagut inclús un grup pràcticament complet que s'ha matriculat en una de les escoles. En una de les escoles entenc que no és a Montserrat. Que no és a Montserrat, correcte. Però tot això no és oficial. O sigui, oficialment no tenim dades sobre la prematriculació perquè el departament encara no ens ha donat. Però bé, evidentment nosaltres, la regidoria d'ensenyament està en contacte amb els pares i per tant s'ha intentat fer un seguiment del tema. Home, és un puzzle complicat. En la mateixa resolució en la que vam decidir per part de l'Ajuntament i del ple del Consell Escolar convocar aquesta manifestació, també li demanàvem al departament que tingués a bé de ser suficientment sensible a les conseqüències d'aquesta prematriculació. Per tant, si hi havia, per exemple, algun grup que globalment s'apuntava en alguna de les escoles, que tingués la cura de poder, sempre dintre de la legalitat, acceptar-ho, per tal de minimitzar el trauma que suposa per a aquestes 70 famílies el fet que els hi tanquin l'escola. Jo espero que ho faran així. I, per dir-ho així, un dels objectius de la pressió i de la protesta també que se'n doni compte que han d'intentar minimitzar el mal que ens ha fet en aquest nivell. Quants alumnes estan afectats, més o menys? Són 70 famílies, per tant, compte que deuen ser, són 3 classes, aproximadament al voltant de 70 i escaig. Perquè el creixement d'aquesta escola va ser conseqüència ja d'una mica de la desorganització que hi havia a nivell de grups en el món escolar esparreguerí. Per tant, aquest any hi havia un P3 i 2 P4s. Hi havia una escola amb 3 aules, de les quals només hi havia 2 nivells. Per tant, estem parlant que aquest any passen 2 a P5 i 1 a P4. El que s'havia demanat originalment és que mantinguessin l'escola. Nosaltres inclús oferíem un altre local diferent on estan ara perquè estiguessin en millors condicions, posant-lo a l'Ajuntament, perquè el tema del local no fos un inconvenient pel departament, ni el tema econòmic no fos un problema pel departament, però tampoc van acceptar-nos aquesta decisió. Basat en el fet que a l'allargar l'agonia, entre cometes, que podria suposar tancar aquesta escola no seria positiva. Les famílies no ho opinaven així, les famílies estaven convençudes que aquesta solució hauria permès demostrar que el problema de la natalitat i el creixement demogràfic no afectava tant com el departament deia. Després, posteriorment, han sortit els rumors de què farà el Partit Popular sobre els alumnes per classe.
Clar, si el Partit Popular acaba posant 30 alumnes per classe o 40 alumnes per classe, aleshores no tancarem una escola, en tancarem una altra segurament. Perquè clar, si feu els comptes, això acaba desmuntant els números no d'Esparreguera, no, de tot Catalunya i del resta de l'estat espanyol. A part del ressò que pugui tenir aquest tall, quin objectiu es marca l'Ajuntament d'Esparreguera? Pensa que aconseguirà alguna resposta positiva en aquest sentit, des del departament? Jo penso que el màxim que podrem aconseguir és que el departament sigui sensible a aquestes peticions una mica especials que es puguin fer en la prematriculació. Més no crec, perquè en les diferents entrevistes que hem tingut jo els he vist molt convençuts que tenen la raó. Clar, quan veus algú tan convençut que té la raó, malgrat tu no hi estiguis d'acord, difícilment canviarà d'opinió. Això acompanyat de la tempesta que suposa el tancament dels pressupostos de l'Estat i per tant els retalls que s'afegeixen als que ja s'havien fet, per tant la situació econòmica de la Generalitat encara està pitjor que estava, em dóna la impressió que aconseguir una marxa enrere amb aquest tema no l'aconseguirem. Seria l'objectiu, l'objectiu seria que tornéssim enrere i ens fessin cas amb el que no ens han fet fins ara. Però jo, sincerament, penso que no serà així. Penso que el màxim que aconseguirem és això, que puguin tenir molta cura a l'hora que aquesta prematriculació no es converteixi en un problema més gros del que ja és, que ja ho és. Sí, no deixa de sorprendre que un ajuntament no convoqui una manifestació, perquè entenc que la convoca l'Ajuntament i més encara quan l'alcalde és del partit que està manant, per tant, contra qui protesten. No sé si això tem vostè com a alcalde alguna estirada d'orelles o creu que està convençut de que és el que ha de fer? Aviam, ho faig perquè estic convençut que és el que s'ha de fer. L'Ajuntament d'Esparreguera, que a més, com sabeu, és l'Ajuntament de Catalunya i de l'Estat espanyol amb més grups municipals, o sigui, el que té una pluralitat més gran de grups, té 9 grups municipals i un regidor no escrit, de 21, per tant podeu imaginar-vos el que suposen quant a diversitat d'opinions i de criteris polítics. Està dirigit en aquest cas pel grup majoritari, encara que sigui dintre d'aquesta gran diversitat, que és Convergència i Unió. I el seu alcalde, quan és alcalde d'Esparreguera, no és l'alcalde de Convergència i Unió d'Esparreguera. I per tant, si ha de defensar la posició que volen els seus ciutadans, la defensa. I en aquest cas, a més, com que hi he participat personalment en totes les negociacions, jo mateix soc el que està també dolgut de com se'ns ha tractat, en el sentit de dir els ajuntaments que estem a la primera línia, que som els que mantenim les escoles, que a més de mantenir les escoles, a més paguem els consums i els conserges de les escoles que no ens tocaria, que això ens costa una fortuna, i això no el d'Esparreguera, tots. Això hauria de pagar la Generalitat, i fa molts anys que de sempre que ho paguen els ajuntaments. Per tant, la nostra participació econòmica en el que és l'ensenyament és brutal, i que no se'ns tingui en compte ni tan sols per atendre les nostres raons quan es parla d'un tema tan important, a mi no em sembla correcte. I això que jo sigui de Convergència, l'únic que fa és que encara em sàpiga més greu, que el govern del meu partit no ha sigut capaç d'atendre aquesta sensibilitat. I si hem de protestar contra el govern de Convergència i Unió, ho fem igual que ho faríem contra qui hi havia abans del tripartit o contra el que fos, perquè aquí el que es tracta és de defensar el que ha decidit, i a més pràcticament de manera unànime, tot el consistori. No va ser unànime 100%, però quasi pràcticament va ser unànime. Per tant, jo com a alcalde ja ni em plantejo la discussió de si és o no és el meu partit. Estirar orelles? No ho crec. Convergència sempre ha sigut un partit molt obert i no crec que per això m'hagi de ningú d'estirar les orelles. I si me'ls volen estirar, com els veieu, les tinc molt ben posades i no passa res. Qui no va estar a favor de la manifestació? Bé, en la votació, el grup de gent d'Esparreguera, doncs ara no es va votar que no, es va abstenir, em sembla que es va abstenir. És un grup independent. La resta tots a favor. La resta van votar tots a favor, sí. I per quins motius va abstenir? Si tothom... Ja sé que els haurem de preguntar amb ells, però clar, no els tenim aquí. Sincerament, ens van abstenir perquè van dir que no sabia per res, que fèiem, i que ens ho va expressar també el dia del Consell Escolar, que ens va explicar que la reunió del Consell Escolar i el que estàvem discutint no servia per res i que per tant ell marxava. I després en el ple, evidentment, quan es va fer la proposta no es va abstenir. En certa manera també és la seva opinió, no sabia per massa cosa, dic. Sí, el que passa és que si tot el que no serveix per res no ho féssim, no protestaríem mai, perquè la majoria de protestes acaben amb
això, amb protestes. Aleshores hi ha dues maneres d'entendre-ho, no? Només fas allò que et treus un rendiment segur, o tu, si tens la creença que el que s'està fent és malament, vas i protestes. Jo tinc 49 anys, no és que sigui molt gran, però jo he protestat de jove moltíssimes vegades per moltíssimes coses que ja sabia que la raó no me la donarien. I particularment jo i el Josep, estic segur que també, haurem protestat moltíssimes vegades per demanar la independència de Catalunya i tampoc ens l'han donat, però seguim protestant. Vull dir que hi ha moltes coses a les quals podem protestar i no ens donen. Si per això no protestéssim, seríem un poble de borreguets. Suposo que valorareu després d'aquesta protesta si en feu més, o protestes o accions. Teniu programat o teniu un planning d'actuació durant l'any o amb aquesta s'acabarà? Mira, jo diria que un cop fem aquesta protesta, en funció també del resultat de la mateixa, perquè és una incògnita saber exactament quanta gent avui vindrà a la manifestació. Si som 200, doncs més o menys serem pocs, si som 400, 500, doncs serem molts. En funció de la capacitat de protesta que tinguem, doncs evidentment també ens podrem plantejar futures accions. El que esperem és veure el resultat de les preinscripcions i com les tracten. Si això fa que els pares afectats considerin que més o menys el problema s'ha resolt, bé, potser no en farem més. Però com hem fet fins ara, li donarem la paraula al Consell Escolar, al ple del Consell Escolar, i per tant ell decidirà. Jo amb això m'agrada ser el més curós possible en el sentit de dir els partits polítics hem donat recolzament a tot això quan ens ho han demanat, però no ens hi hem posat al davant per no posar-hi color polític. Per tant, és el que pretenem. El Consell Escolar, la majoria del Consell Escolar està format per gent del món de l'educació, de l'ensenyament. Per tant, ells no, quan són mestres o directors no tenen color polític. També hi són els polítics, però no en som pas la majoria, som una minoria dintre d'aquest Consell. Per tant, a partir d'aquí, si el Consell considera que s'han de fer més accions, segurament trobarà recolzament de l'Ajuntament. Sí, tot i que els han impedit tallar l'autovia, a vegades hi ha manifestacions, a Bellvitge cada mes, cada setmana durant molts mesos han tallat l'autovia i no crec que demanessin permís. Tem que si són molts es pugui escapar la cosa a les mans i l'autovia acabi tallant-se? No, jo crec que no. D'entrada penseu que estem parlant d'una manifestació en la que també hi haurà nens. Per tant, jo no penso que cap pare que vingui a una manifestació d'aquest tipus sigui tan celebrat com per intentar tallar l'autovia del Bruto. Tal com jo demanava tallar-la, com que era consensuat amb els cossos de seguretat, ells ens haurien ajudat a fer el tall i no hi hauria hagut cap risc. Si ara anéssim a tallar-la, aquest tram d'autovia realment és un tram molt perillós. És un tram que, amb el que portem d'any, ja ha portat 18 accidents en aquest tram, perquè hi ha molta pendent, perquè baixen camions molt de pressa. Doncs jo tinc molt clar que l'autovia no es pot tallar. No és el que hauríem de fer, perquè tallar-lo a Bruto és un risc tremendo que no val la pena córrer. Per un altre cantó, si som prous, el fer-la on la fem acabarà afectant també l'autovia i per tant també provocarem que com a mínim els conductors que hi passen s'hagin d'aturar i puguin veure la nostra reivindicació i això se'n faci ressò, que és al final del que es tracta, que el ressò de la nostra protesta sigui el més gran possible. D'aquí ja aprofito per demanar que ningú faci o intenti la tonteria de tallar l'autovia pel seu compte, perquè és un disbarat que a més és molt perillós. Com diuen alguna pregunta més? No? Doncs res, moltes gràcies per haver vingut i els que vulgueu esteu convidats aquesta tarda a la manifestació per veure com el ressò que en té. D'acord? Gràcies.